Aquest acte el fem enmig de totes les activitats que estem fent les ONGs de la Federació de ONGs de rendiment de comptes d'Haití. Intermón Oxfam aprofita dintre d'aquesta setmana per fer el rendiment de comptes anual que fa, en comptes de fer-lo amb qualsevol dels entorns que fa habitualment, ha volgut aprofitar aquest entorn d'Haití i voler centrar una part de tot el rendiment de comptes de la feina que fem en el tema d'Haití. El que farem avui en aquesta taula rodona és explicar què ha fet Intermón Oxfam durant un any i d'una manera molt concreta com ho exemplificarem en el tema d'Haití.